Què estàs llegint, Berta? Ai, àvia, doncs estic tornant a rellegir el final de la història del llibre que hem llegit a l'escola, perquè m'ha emocionat i m'ha encantat. Que bé que ho deixis amb la lectura, filleta. Ja saps que jo no podria viure sense els llibres i les seves històries. Deixa'm mirar aquest. Un dia, si és de l'Astrid Lindgren! Sí, que saps qui és? I és clar, és l'autora de la Pipi Casasllargues. La teva mare la mirava a la tele, quan no hi havia tants dibuixos ni tantes pel·lícules com ara. Sí, saps com la vaig conèixer, això? Gràcies al llibre que vam llegir l'any passat, perquè l'Amy era una mica com tu, una gran lectora i té un disgust molt gran quan a la biblioteca prohibeixen el seu llibre preferit, la Pipi. Em sembla que hauríem estat bones amigues, l'Amy i jo. Escolta, i de què tracta el llibre de la Rònia? Me'l recomanes? Doncs a veure, és un llibre ple d'aventures, amb dues famílies d'aventurers que s'odien. Però de sobte, saps què? Un fill de les bandes i una filla de l'altre es troben per casualitat. I tot i que al principi no es suporten, després acaben volent ser germans i es van a viure junts a la Cova de l'Os. Germans? Caram! Sí, però eren petits. Eren petits, però jo penso que no volien ser germans. El que passa és que estaven enamorats. Filla meva, tens el cabell mullat. Has estat nedant? Sí, el Dirk i jo hem estat nedant. Una mica. Dirk, no vols saludar la meva mare? No cal saludar qui no està convidat. Ho va ensenyar la meva mare de ben petit. És una pena que la teva mare no aprofités per ensenyar-te una mica de més educació, ja posats. Saps per què he vingut, Rònia? Per portar-me pa, no, oi? No, de pa en tindràs quan arribis a casa. No tornaré mai a casa. Si no hi tornes, en Mati s'acabarà tirant-se pel riu. Es tirarà al riu per mi, si ni tan sols pronuncia el meu nom. No quan està despert, però cada nit et somia, plora i et crida. I tu com ho saps? Ja no dorm al seu llit? Ja no dorm amb l'escalper? Saps què, Rònia? És molt dur veure una persona que es tortura d'una manera tan inhumana. Però si tu l'obvis fossis una nena i tinguessis un pare que et rebutgés tant que ni tan sols pronunciés el teu nom, tornaries amb ell? Encara que no vingués a demanar-t'ho? No ho faria, m'ho hauria de demanar ell, ja ho crec. I el mateix no ho faria mai. Vés a dormir, Rònia. Jo m'esperaré aquí. Ja pot ser, ja. Un amor prohibit. Al llarg de la història de la literatura hi ha hagut obres molt i molt reconegudes que han tractat sobre aquest tema. I et tornem a tenir una conversa de les vostres sos. Llibres i més llibres. Mariona, ja vida més enllà dels videojocs, No... Àvia, explica'ns això de les històries d'amor prohibit. I tu, Mariona, escolta amb nosaltres, va. Ets una cursi, Berta, només et falten les cors flotant al teu voltant. Àvia, la meva germana és... No us discutiu, va. I tu, Mariona, no t'equivoquis, que totes aquestes històries de les que parlo són històries plenes de missatges, de lliçons i de tragèdia. Segur que d'algunes n'heu sentit parlar. Ara que ho dius, al festival de final de curs que vam fer a sisè, ja faran 3 cursos. Vam interpretar l'obra Maricel, que explica una història d'un amor impossible entre un pirata musulmà i una cristiana que s'enamoren a bord d'un vaixell. Blanca, l'amor que m'ha salvat és una força que ens separa. Saïd, l'amor que m'ha salvat és una força que ens uneix més que abans encara. Però el mar i el cel, com tu i jo, són 2 punts que mai es troben. El mar i el cel, al horitzó, són 2 punts que es troben i es confonen. Viuré esperant una altra nit, perquè no em porta el crit. Pugui trobar l'amor de Blanca. I estar junts per sempre més. He salvat el meu amor, que no tindré mai el seu cor. Tindré l'amor al meu costat, sabent que pensa en el meu. Sóc el mar. Ets el mar, Ets el cel, soc el cel. que es troben en un punt de l'infinit. Àvia, i a part de Maricel, quines altres històries d'amor prohibit coneixes? Ui, doncs hi ha una obra mundialment famosa d'un dels autors més ben reconeguts, Romeo i Julieta, de William Shakespeare. Fins i tot n'han fet adaptacions al cinema. Oh, quin joc més bonic. I allà, ja la llum que encén la nit. És Julieta, la més bella de totes. Ai, Romeu, però ja, per què t'has de dir Romeu? Si només el teu nom és l'enemic. Però ja, què importa un nom?
El que anomenem brossa tindria la mateixa olor, encara que es digués d'una altra manera. Si només un nom t'allunya de mi, deixa que em canvi el meu. Ja no em diré Romeu si això et fa feliç. Qui parla així amagat a la foscor? Tens una veu dolça, però si et descobreixen et faran fora. He vingut guiat per la llum dels teus ulls. Cap mur és massa alt per al nostre amor. I saps què? Que m'agrada molt que l'Astrid Lindgren trobés la manera d'explicar una història així amb uns personatges i un entorn apropiat per la canalla. Vosaltres sou el futur i sou els que heu de tenir clar que l'odi mai és el camí i que l'amor, el respecte i la tolerància són sempre la resposta. Que bonic això que dius. Rònia, filla del bandoler, me'l deixaràs? Ara tinc ganes de llegir-lo. Bandoler, he sentit la paraula bandoler, m'encanta aquest món. Uns herois provaven, trencaven les normes per ajudar els altres. Sí, però s'ha d'anar amb compte, hi ha molta part de llegenda. La gran majoria de bandolers actuaven fora de la llei, però no per ajudar a avançar el poble, sinó pel seu benefici. Saps que a l'escola ens han fet escriure una conversa entre el Serrallonga i la Rònia? Què dius ara? El bandoler més conegut de tota la història de Catalunya. Menuda, qui fas tan sola pel bosc? No saps que hi ha bandolers? Ja ho sé, perquè jo en soc filla. Soc la Rònia, la filla del bandoler Matis, i no em fa por ni les bèsties, ni els homes, ni les ombres. Ben dit, jo sóc en Serrallonga. Potser has sentit parlar de mi. Alguns em diuen bandoler, d'altres herois i d'altres lladres. Sí que he sentit el teu nom. Diuen que robes els rics per ajudar els pobres, però també que vas acabar perseguit per tothom. Les històries creixen com els arbres, no sempre rectes. És cert que vaig fer coses bones, però també vaig cometre uns quants errors. A vegades la llibertat et porta per camins difícils. Si haguessis sigut el meu pare, t'hauria portat a veure els noms del bosc i t'hauria prohibit robar. Això sí que seria una bona condemna, però ja és tard per canviar el passat. En canvi, tu tens tot el futur per davant. I tu tens aquest moment. Si vols, pots caminar amb mi. No tinc por dels bandolers. I potser a tu et falta una amiga. Potser sí, petita Rònia. Caminaré amb tu i aprendré dels teus silencis, dels teus crits de llibertat i del teu cor bonic. Anem.